Ja es coneixen les propostes guanyadores dels pressupostos juvenils Cosmos 2023. En total es podran dur a terme una vintena de propostes escollides entre els participants a les dues assemblees joves de Montornès. El pressupost total invertit per l'Ajuntament en aquest projecte de participació juvenil és de 45.000 euros. La festa de Nadal Guateque Party ha estat l'opció més votada als pressupostos participatius joves de Montornès, a la categoria d'entre 18 a 30 anys. L'Ajuntament hi destinarà 2.500 euros. Una altra de les activitats seleccionades és un festival de música urbana a la Masia de Can Masferrer. Es dirà Zeta Festival i comptarà amb 3.000 euros de pressupost. Tenim constància que a Masferrer sí que es realitzen una sèrie de festivals, però per un grup molt reduït de persones, no? Un estil musical molt concret, que sí que és veritat que li pot agradar un percentatge de la població molt petit. Llavors, el que volem és que fer un festival que englobi molts estils musicals, no? I els estils musicals, sobretot, que els agradin als joves. A la trobada va arribar una única proposta solidària que va sortir guanyadora, un camp de solidaritat a Amèrica Llatina. La iniciativa s'ha dotat amb 5.000 euros de pressupost. La idea és el primer any fer-ho al grup que ho estem muntant des d'un principi i de cara a altres anys potser sumar altra gent del municipi o obrir-ho així en general i qui vingui, qui vulgui. Molta gent diu, ah, no, això a mi no m'agrada, o sigui, aquí tens l'oportunitat de presentar-t'ho el que vols, de defensar-ho i de portar-ho a terme, i no conec més pobles o més municipis que realitzin aquesta assemblea, i crec que és molt guai que aquí a Montornès podem decidir els joves el que fem. Una setantena de joves han participat a la selecció d'aquestes 9 propostes.